de lloc, però el trasllat representava una despesa de 24 milions de pessetes i l'alcalde va acceptar la petició del poble de sotmetre la decisió a referèndum. Avui, la gran majoria dels que han anat a votar ho han fet pel no. Finalment, l'Ajuntament de Sant Julià de Vilatorta, a Osona, es quedarà allà on era fins ara, ja que així ho han decidit els veïns de la població, que han votat massivament contra el canvi d'ubicació. Els veïns de Sant Julià, que aquesta tarda esperaven amb expectació el recompte de vots del referèndum, han preferit deixar les coses tal com estaven i 746 han votat en contra de canviar de lloc l'Ajuntament, mentre que només 130 ho han fet a favor. Ara, tot i que legalment els resultats de les votacions populars no són vinculants, l'alcalde acatarà la voluntat popular, ja que s'hi havia compromès si anava a votar més del 50% dels censats, com ha passat avui. L'equip de govern havia decidit el trasllat de l'Ajuntament perquè les oficines s'havien fet petites. L'edifici actual, que és del segle passat, necessitava reformes i s'havia previst ampliar-lo amb les dependències que tenen algunes entitats de Sant Julià, a banda i banda de les oficines municipals. La recent rehabilitació del casal conegut com l'Arca de Noé, per instal·lar-hi els consultoris dels metges, va oferir l'opció d'aprofitar les plantes superiors de l'edifici com a nou ajuntament. L'oposició manifestada per la resta de grups del consistori va portar a convocar el referèndum d'avui.